Al 1995, el treball en xarxa de la societat civil i dels moviments compromesos amb els drets de les dones va ser reconegut amb l'aprovació de la Declaració de Beijing per unanimitat de 189 caps d'estat. Un punt d'inflexió històric que encara ara representa un gran avenç en la concepció de l'equitat i dels drets de les dones. A molts països s'ha evolucionat positivament, però la situació de desigualtat no ha desaparegut. Any rere any veiem créixer les xifres de la pobresa i cada cop més té rostre femení. La desigualtat de gènere es manifesta, en major o menor mesura, en tots els aspectes de la vida i arreu del món. La Plataforma d'Acció de Beijing proposa treballar en 12 esferes d'especial preocupació. Considerar la pobresa com un problema estructural i multidimensional que té a veure amb les relacions de poder entre gèneres, perquè encara ara el 70% de les persones pobres són dones. Concebre l'educació com un dret humà imprescindible per al desenvolupament i un element estratègic fonamental per l'apoderament de les dones. Perquè encara ara les dones representen 2/3 de les persones adultes analfabetes. Considerar que les desigualtats de gènere són un condicionant central en l'estat de salut de les persones. Perquè encara ara mor una dona cada minut per complicacions durant l'embaràs. Assumir el final de la violència de gènere com a meta del desenvolupament i com un interès estratègic de dones i homes. Perquè encara ara la violència de gènere és la principal causa de mort o discapacitat de les dones entre 16 i 44 anys. Treballar per la pau i la fi dels conflictes des de l'equitat de gènere, perquè encara ara el 80% dels desplaçats i refugiats de guerra són dones i infants. Fer visible la dependència entre el treball remunerat i el de cura i reconèixer la seva importància social. Perquè encara ara les dones del món només reben el 10% dels ingressos mundials. Exigir la participació de les dones en la presa de decisions per a l'èxit de l'equitat. Perquè encara ara les dones només representen el 16% als parlaments del món. Executar l'estratègia de mainstreaming de gènere per a assolir la introducció de les relacions de gènere a les institucions polítiques, la planificació i la presa de decisions de l'Estat. Impulsar l'avenç de les dones amb un enfocament de drets i no de satisfacció de necessitats bàsiques, perquè encara ara hi ha països on les dones no tenen dret a vot. Dialogar amb els mitjans de comunicació perquè siguin un instrument estratègic per al canvi social que impliqui el reconeixement dels drets de les dones. Perquè encara ara, a les ràdios i televisions de Catalunya, només el 21% dels protagonistes de les notícies són dones. Reconèixer que el desenvolupament sostenible i la seguretat alimentària no són possibles sense l'equitat de gènere. Perquè encara ara, les dones només posseeixen l'1% de la propietat de la terra, tot i produir el 80% dels aliments del món. Exigir una especial atenció a les condicions de vida de les nenes i la importància del seu rol actiu en la societat. Perquè encara ara, als països en vies de desenvolupament, només van a l'escola el 43% de les nenes. Perquè encara succeeix, ara toca un profund i urgent canvi de mirada. La revisió de Beijing +15 fa possible que tots i totes les participants puguin aprofundir en el sistema de drets desenvolupats per la Plataforma d'Acció. Ara és el moment de moure's per la igualtat i que ens comprometem amb les esferes considerades fonamentals per avançar cap a l'equitat. Tenim al darrere molts anys de treball i lluita per la igualtat. Tenim al davant una societat civil que ens empeny a no desaprofitar les oportunitats. Ara ho tenim tot per fer valer la veritable voluntat política. Ara, Beijing +15.